compartim passat, compartim memòria, compartim reptes de present i compartim il·lusions de futur. Penso en tots aquells targarins de l'any 1777, quan van crear la Societat Econòmica dels Amics del País de Tàrrega, que van impulsar un projecte d'un canal, un canal que malauradament no va poder passar per aquestes terres i que, no cal dir, que per unes altres singularitats és el que va regar les terres de l'Urgell i va, la capitalitat va fer cap a Mollerussa. Però sí que després va tornar a arrencar el 29 amb els alcaldes, el Joan Salamea, el president de la Cambra de Comerç, el Joan Gómez, i van anar tirant. I amb aquest decurs, alcaldes, alcaldessa i tot aquest gran esforç que s'ha fet perquè Tàrrega sigui la capitalitat. I per l'altre cantó, que s'ha vençut aquesta utopia, que semblava que amb aquestes terres no hi podria haver mai regadiu, i en canvi hi ha regadiu, hi ha riquesa i futurs per als nostres joves. Per tant, un motiu de satisfacció, però sobretot val la pena avui també que puguem compartir aquest passat i la memòria, i torno a dir, reptes de present i il·lusions de futur. I això ho tenim aquí darrere amb l'aigua d'aquest canal. I moltes gràcies, Josep Maria, per la feina que has fet amb aquesta tasca de tu.